El passat 30 de novembre, fent el reportatge sobre què és una ciutat educadora, vam coincidir amb el projecte Relaciona't i Creix, que impulsen dues escoles de Terrassa. Des d'aquella trobada, l'equip del Vallès Educa vam tenir clar que volíem saber més sobre aquest projecte educatiu. El projecte Relaciona't i Creix és un projecte que fem entre les escoles Joaquima Vedruna de Terrassa, una escola concertada, i l'Escola Municipal d'Educació Especial Alpí, també d'aquí de la ciutat de Terrassa. És un projecte en el qual fem diferents sessions de joc, que s'apropen dintre d'un marc del que és la psicomotricitat i l'educació física, però sobretot de joc, potenciem molt l'aspecte del joc com a element vital. El projecte ja fa 4 anys i va sorgir per iniciativa de Joaquima de Vedruna, perquè creia que el fet de relacionar nens de diferents tipologies, del que se'n diu a l'ordinari, gent d'educació especial, alumnes d'educació especial, podria tenir una bona fi. Comparteixen sessions de psicomotricitat els nanos de les dues escoles. D'una classe de l'escola del Pi i 12-13 nanos de l'escola Vedruna. Els nostres alumnes són 25-26 a l'aula, llavors aquí són 5-6 alumnes, o fins ara eren 7, no? Llavors, clar, 25 alumnes amb 7 no era. Llavors nosaltres, logísticament, hem de fer grup reduït. Organitzem l'aula de manera que puja la meitat de l'aula. Tenim 2 sisès i tots els alumnes de sisè, a l'acabar el curs, han passat per l'activitat. Jo sempre recordo que quan vam començar el projecte, una de les coses que un company mestre em va preguntar és quin és l'objectiu personal que teniu els mestres, o en aquest cas tu, a l'hora de crear un projecte com aquest? Què és el que preteneu? I la resposta va ser molt clara. En el moment que una persona, de tots els que venen, que un alumne canviï la mirada del que és la relació entre aquestes persones amb capacitats molt diverses, en el moment que això existeixi, ja tindrà una finalitat positiva aquest projecte. El projecte Relaciona't i Creix es desenvolupa a l'edifici de l'Escola Alpí. Benvinguts a l'Escola Alpí. Ja sabeu que avui comenceu unes sessions amb els alumnes del grup del Globus. Jo l'únic que us volia dir és que ja us ho ha explicat el Carles a les classes, no? Que trobareu uns nois que són diferents de vosaltres, però això no vol dir que amb aquesta diferència vosaltres no us pugueu entendre amb ells. Durant 6 sessions, els nens i nenes dels 2 centres compartiran activitats de psicomotricitat i joc on el punt de partida és igual per a tothom. Avui assistim a la primera sessió pel grup reduït de l'Escola Joaquima Vedruna, que omple d'expectatives als infants. Es tracta de que tots juguin, ningú ajuda a ningú, sinó que tots comparteixen aquella sessió. Llavors, per exemple, hi ha una sessió en la qual fem el joc de les cadires adaptat, després també hi ha sessions que fem al pati, amb paracaigudes, o sigui, són 6 sessions, n'hi ha una que anem al centre. El punt de partida per això, quan els nens arriben, és que juguin com a iguals, és a dir, no posem condicions, no diem que uns nens han de fer una cosa i uns nens han de fer l'altra. Els diem a tots el mateix missatge. El canal de comunicació és el mateix per tothom i, per tant, sí que en aquest aspecte som nosaltres els mestres els que hem d'afavorir aquestes dinàmiques que siguin molt igualitàries, és a dir, ningú és millor que l'altre, tothom pot aportar coses a l'altre i és per això que el punt de partida és aquest. La sessió primera sempre és una mica d'expectativa, no? Vull dir, a veure què és el que es trobaran, sobretot pels de Joaquima de Vedruna que venen. Clar, els nostres ja tenen un bagatge d'altres activitats, d'altres grups que ja han vingut, però per ells sí que és la primera vegada. L'escola és molt diferent, l'escola està totalment adaptada. Entrar i veure 5 nens en allà que t'estan esperant a veure què els hi oferiràs, doncs sí que crea unes expectatives. Al principi tot és, que avui per exemple és la primera sessió, tot és expectativa, novetat, i vas veient que a mesura que van passant les sessions aquest gel es va trencant, no tots els nanos, però n'hi ha que sí, que aquest gel es va trencant i al final es creen vincles molt bonics que es busquen, es crea una relació, per exemple, un nano amb un altre i aquests vincles es fan. El Relaciona't i Creix és un projecte que enriqueix a tots els participants. Els nens i nenes de l'Escola Joaquima Vedruna reben uns ensenyaments amb valors i diversitat on la reflexió posterior a l'aula juga un paper molt important. Pels alumnes de l'Escola Alpí és poder compartir espais i jocs estimulants amb infants d'una altra escola.
Però igual que pels alumnes, pels docents, aquest projecte també els hi aporta molts aprenentatges. Tant busca enriquir els alumnes de Joaquim de Vedruna, de veure una realitat diferent i una escola que és molt diferent a el que ells estan acostumats, com enriqueix els alumnes del Pi en el sentit que tenen la possibilitat de compartir amb nanos de l'ordinària i poder jugar. Ens permet molt veure com els nens van deixant-se anar, com els nens superen pors també que poden tenir el primer dia i ells ho reconeixen, és a dir, hi ha nens que t'ho diuen l'últim dia quan fem la reflexió. Ens diuen, és que jo estava molt bloquejat, no estava còmode perquè no sabia com relacionar-me. Amb el pas de les sessions, amb les dinàmiques de joc que hem anat creant, aquests nens s'han pogut deixar anar i ho expliquen i ho verbalitzen, no? Toca tots els valors. Gestionar també emocions, perquè, clar, veuen nens molt diferents i a vegades potser no hi poden interactuar com ells imaginarien, però a la llarga interactuen i s'il·lusionen i se'n recorden molt. De veure alumnes que són diferents d'ells i ells sí que poden fer aquesta reflexió de que són diferents i per part nostra el fet de compartir amb iguals de mateixa edat, doncs clar, per nosaltres és un valor molt afegit. I els professionals també ens estan enriquint molt, perquè veus reaccions, per exemple, nosaltres que som professionals del Pi, veus reaccions dels nostres alumnes que amb el dia a dia no veus tant, que es destapen quan hi ha una situació diferent. Treballem de forma molt diferent. Som mestres, però a l'hora de treballar el nostre dia a dia és molt diferent. I és per això que ja el fet d'arribar a escoles amb una dinàmica molt diversa i poder entrar dintre d'aquesta realitat, ja t'emportes un aprenentatge. Quin és l'aprenentatge? Doncs el fet de poder veure que hi ha formes diferents de fer les coses, no? I d'aplicar fins i tot elements d'una escola a l'altra. Canviar la mirada davant la diversitat, un aspecte a treballar en l'educació, ja que tenim una societat molt diversa. I el Relaciona't i Creix està contribuint a aquest canvi a través dels seus alumnes i futurs adults. Un projecte que contribueix a que tots canviem la mirada, eliminant pors i prejudicis. La gràcia d'aquest projecte és que ja són nanos de 12 a 13 anys i això ho fa molt enriquidor, perquè ja són records que se'n recordaran, que aquests nanos que han passat als 70 o quan s'acabi 100 nanos que han passat pel projecte, jo penso que això ja s'ho enduen, que quan siguin adults i vegin algun nano amb cadira de rodes pel carrer, ho viuran de manera diferent. I també una de les coses importants és com els nens, després per ells, s'emporten aquest bagatge del projecte i l'apliquen a la seva vida. D'alegria, d'il·lusió, d'haver conegut la diversitat, és que realment amb algun alumne és que la vida li ha canviat. Amb algun alumne nostre ha canviat completament d'actitud, de passar d'abans del projecte a després del projecte, haver-ho viscut. Crec que la satisfacció, quan parlem del Relaciona't, és molt gran. Totes les persones que hem viscut el Relaciona't, és a dir, hem passat diferents professionals per les sessions, tenim la sensació de que el que estem fent és una cosa positiva. Ens creiem el projecte, creiem realment que el que estem fent amb els nostres alumnes és positiu, que els estem fent un regal, i els nens també t'ho defineixen com un regal, és a dir, gràcies pel que ens heu ofert el fet de poder venir. Estem molt satisfets amb els resultats, amb el treball de ser capaços de treballar dos equips de dues escoles, l'avinença que hi ha hagut, i amb els nanos també, ser capaços de treballar tots en un i veure que sí que som capaços de fer activitats comunes. Creiem que els nens tenen una mirada molt més neta que potser els grans que poden tenir prejudicis. D'inici perquè els grans ja no només és pel fet de tenir un prejudici amb una persona que pugui tenir una discapacitat o que pugui tenir capacitats diferents, sinó pel fet que moltes vegades tenim un sentiment de pena envers les persones amb discapacitat. I des d'aquest sentiment de pena costa molt el relacionar-se entre iguals. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, a Vallès Oriental Televisió.